seguida, els alumnes acompanyants i altres voluntaris us presenten la llegenda de Sant Jordi. És una tragicomèdia en un acte que els alumnes nouvinguts que fa un any que són al Llecona han escrit i que els que han arribat fa 5 mesos han après amb una mica de dificultat. Voldria agrair-los a tots l'esforç i també volia fer-ho a totes aquelles persones que ens han ajudat, així com als professors que han sofert amb paciència les baixes a les aules per culpa dels assajos. A vosaltres, els d'aquí baix, us demanaria respecte pel treball de tots els que estem aquí al davant. Penseu que costa molt pujar dalt d'un escenari i més quan ets nou en una societat que encara no ha assimilat molt bé el fenomen de la migració i rebutja d'entrada tot allò que sigui diferent. Passem-s'ho bé i feu tot el que calga perquè els de dalt de l'escenari s'ho passin tan bé actuant com vosaltres en veureu. Després de l'obra de teatre, Ricard ens passarà un PowerPoint que han fet a mitges tots aquests xiquets d'aquí de l'escola i els que estan detrás dels cartons, detrás de l'escenari, un PowerPoint sobre Sant Jordi. I més clips i coses que té Ricard preparades que ja us ho explicaré, perquè n'hi ha tantes que no ho sé ben bé. Comencem. Ei, drag, tenim molts animals, no tots perduts. Animals? No entro a la cama. No escogen menjar. Es solamente comer y superpaquis.
Camileo! Tingana! ¿Qué pasa a mí?
¿Quién matará? Non faccio che ti posso, solamente sti feriti. Ya está.